Durant la nit i gran part del dia s'han registrat precipitacions intenses en diversos punts del Berguedà. A Berga s'han registrat uns 15 litres, la mateixa xifra que a la Pobla de Lillet. A Guardiola s'han mesurat 27 litres i a Porreig 10 litres. Feia 4 mesos que no plovia al Berguedà, si descomptem les precipitacions en forma de neu del mes de febrer. L'aigua ha estat molt benvinguda per part dels pagesos que es queixen de la sequera i de la pèrdua de diners que els originarà la manca de pluges.